Bon dia, senyora Albiach. L'alcaldessa de Colau va dir que no es podia tractar igual la pandèmia a Barcelona que als pobles més petits. Jo li vull girar el focus de la qüestió en forma de pregunta. En molts municipis petits que tenen 2, 3, 4 restaurants o tenen cases rurals i, per exemple, no tenen botigues, el veïnat i també els alcaldes, les administracions, s'han queixat que el confinament comarcal, perimetral municipal, els afecta molt. Creu que hi ha hagut una gestió massa barcelonocèntrica o massa urbanocèntrica de la pandèmia? Absolutament. De fet, ahir teníem diputació permanent, estàvem totes al ple, va compareixer el conseller Samper d'Interior, també ho va fer la consellera de Salut, i els dos els vaig traslladar el mateix missatge. No es poden prendre només les decisions amb una visió metropolitana. És a dir, és molt diferent, per exemple, la densitat de població que n'hi ha al Ripollès, que em sembla que són 25 persones per quilòmetre quadrat, a les del Barcelonès, que crec que són 15.000, estic dient les xifres globals, però crec que per ahí va la cosa, 15.000 persones per quilòmetre quadrat. Òbviament, quan tu prens unes decisions, i jo li deia, això sembla com regla i cartabón, com esquadra i cartabón, tu no estàs pensant en les particularitats ni en les necessitats que té la gent concreta. I els veïns i les veïnes dels pobles més petits haver d'estar justificant-se cada vegada per anar a comprar aliments, per anar a comprar, m'invento, tinta de la impressora, per anar a comprar una samarreta o unes botes d'aigua perquè ve el temporal. Per tant, no és de sentit que apliquem les mateixes mesures en uns llocs i en altres. I de fet, va haver un manifest d'una 60 d'alcaldes, alcaldesses, presidents comarcals, fins i tot la síndica de l'Aran, que anava una mica en aquest sentit. I a més també el president del Consell Comarcal del Ripollès, quan havien de prendre aquestes decisions tan dures, crec que va ser el 22 de desembre, que els van tancar quan la resta no ho estaven, va demanar poder participar a les reunions del PROSICAT per aportar aquesta visió municipalista específica. I encara està esperant l'home la resposta. Per tant, jo ahir els insistia molt, la cogovernança és important, nosaltres des de, a nivell català l'hem demanat molt amb el govern central, però també és important que aquesta cogovernança es faci pensant des del govern de la Generalitat amb les comarques i amb els municipis, de totes les característiques, perquè la realitat de Catalunya és molt, molt variada. En el cas de les comarques gironines, les conseqüències econòmiques de la pandèmia s'han acarnissat, sobretot amb el sector serveis i el sector turisme. De fet, no és nou, ja venim de la crisi del 2008. Si fem una comparació, les comarques més turístiques i més centrades en el sector servei, estic parlant dels Empordans i de la Selva, amb el 20% del PIB en turisme, doncs han perdut poder adquisitiu, no es van recuperar ja de la crisi del 2008. En canvi, les comarques més industrials, com pot ser el Ripollès, com pot ser la Garrotxa, sí que es van recuperar millor. En aquest sentit, l'evolució econòmica ha de ser centrar-se més en el sector indústria i no tant en el sector serveis i el sector turístic? A veure, vaig estar, a més farà 2 o 3 mesos, ara no recordo bé exactament quan va ser, vaig estar reunida precisament amb gent afectada pel turisme, amb els sindicats, parlant d'aquesta crisi. I ells m'estaven explicant que hi havia persones que directament anaven abocades a la pobresa. És a dir, abans doncs, podien anar pagant el seu lloguer, podien anar comprant els seus aliments, però que ja n'hi havia persones que directament estaven anant a menjadors socials. I eren persones doncs, que vivien una situació precària, però que tenien el seu sostre i tenien els seus ingressos, que no eren massa, però que, bueno, però que ara ho havien perdut tot. Absolutament tot, i sobretot en una situació desesperada i sense saber això quan es podrà recuperar, perquè veiem que el virus va fent pics i baixs, però que tot i així doncs la gent continua tenint por. I per tant, què és el que nosaltres veiem? Doncs que hem de caminar per un costat cap a un altre model de turisme, específicament també com cap a on tu comentaves, un turisme que siga sostenible, sobretot també un turisme de proximitat, i sobretot tampoc fomentem més, sisplau, aquest turisme low cost, que hem vist que és molt devastador per territori, però que tampoc ens aporta grans ingressos. I sobretot que necessitem també doncs, diversificar i equilibrar. No? Sempre diem que el model industrial català o el sistema econòmic, el model productiu de Catalunya, no està suficientment diversificat. Està diversificat, el problema és que no està equilibrat i sobretot per territoris, com ara comentava el company. Per tant, caminem cap a un altre model de turisme,
I sobretot, potenciem la indústria i potenciem la recerca. No? Jo crec que aquí, i sobretot el tema de les energies renovables, també ens oferirà. Nosaltres, per exemple, una de les propostes que portem i que més m'agrada és una llei de barris verds. En el seu moment, primer tripartit, president Maragall va fer una llei de barris per millorar les condicions d'habitabilitat d'alguns barris que encara eren molt precàries. Què veiem? Doncs que ara s'ha de tornar a posar a punt els nostres barris, principalment alguns que estan especialment colpejats. Què s'ha de fer amb aquests barris? Doncs, per un costat, rehabilitar habitatges. I això són llocs de treball. Vam veure que durant la bombolla immobiliària, el PIB, el que representava la construcció en el PIB, era un 16%. Això és una barbaritat. Però és que ara estem en un 6%. Com equilibrem això? Rehabilitació d'habitatges. Què més necessiten alguns barris? Doncs algunes inversions, com per exemple biblioteques, com per exemple poliesportius. També tirar endavant que les cobertes urbanes també posem aquí plaques solars. Això també són llocs de feina. Per tant, n'hi ha oportunitats per generar llocs d'ocupació digna i de qualitat. I sobretot, també estem en percentatges molt baixos pel que fa a nombre de professorat, que sabem que sempre en manquen, a nombre de personal sanitari, que sempre en manquen, treballadors i treballadores de les residències, que és un altre dels grans temes que hem vist, no? Que perdem aigües per tot arreu durant aquesta crisi. Això són llocs de feina de qualitat. Per tant, no sigam o no tinguem una concepció antiga del que hauria de ser l'economia del país, sinó que pensem que necessitem equilibrar-la i que n'hi ha diverses fonts que generen ocupació de qualitat estable i que, a més, van cap a aquesta transició verda. Ens agrada que parli de sostenibilitat, perquè precisament és una de les qüestions que més us preocupa a les Terres de l'Ebre. No és així, Gustau? Sí, així és. Ara fa un any de l'impacte del temporal Glòria, encara podem veure les cicatrius en zones com el Trabucador. A l'Ebre hem patit molt els seus efectes, els hem tornat a patir durant el temporal Filomena. Quins plans tenen per salvar el delta de la regressió i dels efectes del canvi climàtic? Sí, com bé dius, el problema del delta de l'Ebre, a més, no és només el temporal Glòria, que òbviament va ser un fort impacte, sinó que estem veient com la regressió és any rere any, i això ho portem arrossegant doncs des de fa moltíssim, i això són molts anys acumulats d'emergència i de canvi climàtic. Què hem de fer davant d'aquesta situació? Doncs jo crec que aquí no han fet els deures, i a més jo crec que es pot dir clarament, ni el govern de la Generalitat ni el govern central. Jo crec que aquí n'hi ha responsabilitats compartides i s'ha de poder dir. Per tant, nosaltres, què és el que volem pel Delta? Vostès també hi són, el govern central? Sí, no, per això vull dir que nosaltres estem treballant fort, el que passa que ens costa de tant en tant en alguns temes que el Partit Socialista mogui, i sobretot perquè moltes vegades en les conques hidrogràfiques, doncs, hi és qui hi és, no? I vull dir que en la Confederació Hidrogràfica, i per tant, bueno, n'hi ha algunes dinàmiques, algunes inèrcies que costen de moure. Que és el que nosaltres considerem que s'ha de fer al Delta. Doncs, per un costat, és imprescindible la restitució de sediments. Estem veient que el 99% dels sediments es queden als embassaments que estan riu amunt, és a dir, el problema del Delta també ve de riu amunt. Per tant, en aquest sentit, restitució de sediments, perquè veiem com per posar més murs senzillament perquè no hi hagi aquest retrocés no servirà de res, perquè això és pa per avui i fam per a demà. Per un costat, sediments, per un altre costat, cabals ecològics. Necessitem garantir que n'hi ha un mínim cabal per a poder mantenir l'ecosistema, la flora i la fauna. I després també necessitem veure si n'hi ha algun debat a fer sobre quina és la manera de regar. No? Reguem a manta o no? Clar, nosaltres considerem que no hauríem de regar a manta. I per un altre costat també veure el debat que hem de fer sobre els regadius. És a dir, pot haver més regadius o no? Per tant, insisteixo, jo crec que és un tema que és complex, que té diversos vessants, diversos àmbits, però que no només pensem que el problema és si desapareix el Trabucador o no, que òbviament és un problema, sinó que això és el símptoma de que riu amunt tampoc s'estan fent les coses bé. Hi ha més preocupacions mediambientals, en aquest cas, a la Costa Brava, allò, cada casa un barret, eh? També tenen els seus maldecaps. Xavier, quan vulguis. Recentment s'ha aprovat el Pla Director Urbanístic de la Costa Brava, que els grups ecologistes consideren que és un pas endavant, però també creuen que ha quedat curt. De fet, SOS Costa Brava alerta que encara hi ha 100 urbanitzacions que es poden construir.
En aquest sentit, i el vostre grup ho ha treballat amb el diputat Cid sobretot, és partidari en Comú Podem, per exemple, d'anar més enllà d'aquest pla director urbanístic i assumir desclassificacions massives i compra de sòl? Doncs com molt bé dius, i a més nosaltres compartim i treballem molt de la mà de SOS Costa Brava i compartim aquest posicionament. El pla director urbanístic de sòls no classificables era necessari, però ha arribat tard i es queda curt. I de fet tenia més de 100 projectes que nosaltres considerem doncs, que no haurien de tirar endavant. Bàsicament perquè si la riquesa de la Costa Brava és el seu ecosistema, és que tu vas i tens boscos i tens platja protegida, el que no podem fer és acabar amb la Costa Brava com la coneixem ara, perquè aleshores ja no tindrem motiu d'anar-hi. Per tant, necessitem protegir-la. N'hi ha alguns projectes, per exemple, a Palamós, a Begur, s'han d'aturar, no haurien de tirar endavant i sabem que no estan recollits en aquest pla director. Per tant, insisteixo, arriba tard, es queda curt i hem de ser ambiciosos i anar més enllà. I sobretot també anar de la mà de la gent del territori, que està veient com cada vegada doncs està més devastat i sobretot no tornem a models antics que sabem que no han funcionat. Ho hem vist, hem tingut un model especulatiu que anava a carregar-se la costa. I això finalment el que fa és un turisme de low cost, massificat, i que finalment tampoc tens un espai natural del qual gaudir. Per tant, tenim un terç a Catalunya d'espai protegit. Gaudim-lo, protegim-lo i donem-li a més a la gent que viu allí les possibilitats de compartir aquest medi natural preciós, però sense devastar-lo. Albert, també teniu algun mal de camp mediambiental al Vallès, no és així? Sí, exacte. Just aquí a la frontera entre Rubí i Sant Cugat ja tenim el camp de golf de Can Sant Joan, bueno, l'antic camp de golf, perquè fa entre 2-3 anys que està abandonat i s'està degradant. I hi ha un moviment veïnal de les dues ciutats veïnes que demana que aquest camp de golf no torni a reprendre activitat com a camp de golf i que sigui un parc urbà amb diferents usos, sobretot ambientals i de cura de la natura. Incasòl ja ha dit que accepta la part de parc urbà, però que vol reprendre una petita part, un petit espai d'aquestes 80 hectàrees que ocuparà el camp de golf, doncs una part d'aquestes que sigui un altre camp de golf, però de dimensions més petites, com deia, pel base, per potenciar la base d'aquest esport del golf. Els dos ajuntaments sembla que ja estan en contra, aquesta plataforma veïnal, cosa que a vegades no acostuma a passar, que els ajuntaments i les plataformes veïnals vagin de la mà, però en aquest cas sembla que sí, i hi ha l'Incasòl que no pensa el mateix. En Comú Podem, com pot mediar per aconseguir un resultat satisfactori? Des d'En Comú Podem el que ens passa és que ens tirem les mans al cap de la suposada agenda verda del conseller Calvet, que acaba sent més una agenda grisa. O sigui, estem veient com aposta per projectes que per nosaltres ni són d'ara, o sigui, ni són del segle XXI, ni van acompassats amb la necessitat de lluita contra l'emergència climàtica que tenim i que a més també es basen en un model productiu que és del passat. I per tant, òbviament, entre un projecte de parc públic que puga ser gaudit per tota la ciutadania amb diferents usos polivalent i un projecte que inclou un camp de golf que a més ja va existir i que va caure en fallida, o sigui, nosaltres ho tenim claríssim, però ho tenim claríssim aquí, ho tenim claríssim en el camp, en el cas del Hard Rock a Tarragona, ho tenim claríssim, com comentàvem, en el cas de que no s'ha de perllongar la C32 entre Blanes i Lloret, ho tenim claríssim que no cap un autòdrom al Garraf. És que clar, vull dir, aquest conseller, doncs jo no sé si es pensa que encara està a mitjans del segle XX, però la qüestió és que estem en l'any XXI i que aquests projectes insostenibles per al territori i que a més no compten ni amb el suport dels ajuntaments i de la gent d'allí no tenen cabuda. Per tant, jo demanaria que no s'enteste i ja no és que hem de mediar, sinó que senzillament li hem de dir al conseller que s'està equivocant de totes i que ni el territori ho vol ni és sostenible mediambientalment. Hem parlat molt de pandèmia, estem parlant ara molt de territori, però òbviament no podem passar per l'altre gran tema que ha marcat aquesta legislatura que ja s'acaba, que és el procés independentista, senyora Albiach. Ha despuat en algun moment durant la conversa, però és evident que serà una altra qüestió complicada que estarà sobre la taula sota el seu punt de vista. Com ha de marcar el procés o quin ha de ser
el procés, valgui la redundància, que ha de seguir durant la propera legislatura. Com ha de seguir aquest full de ruta sota la seva òptica? Doncs mira, per un costat, tenim un objectiu clar i necessari, la llibertat dels dirigents independentistes. Per termes, per un tema humanitari, però també per un tema jurídic. Estem veient com aquest delicte de sedició no té igual en altres països europeus i a més està absolutament desfasat el que és el nostre moment. I també per termes polítics. És que no té sentit i sobretot perquè problema polític, solucions polítiques. Això per començar. Segon, de veritat algú es pensa que podrà haver un diàleg real amb els dirigents independentistes a la presó? Jo crec que és de sentit comú que no. Per tant, si el que volem realment és una negociació per arribar a bon port, comencem per on s'ha de començar. Llibertat dels dirigents independentistes. I a partir d'ahir, veiem cap a on hem d'anar. Taula del diàleg. Nosaltres què diem? Nosaltres som partidaris d'un referèndum, però som molt conscients que ara la correlació de forces és la que és. Per tant, què fem fins que puguem arribar? Doncs fins que puguem arribar, anem fent passes, no ens quedarem de braços creuats. Reforma del sistema de finançament. Tenim un sistema de finançament que ens castiga, que és injust i que a més està desfasat, està caducat. Per tant, avancem cap aquí, perquè és que és cert que ens està perjudicant aquest sistema de finançament. Blindem el català. En aquest pressupost ja s'inclouen alguns deutes històrics que hi havia amb Catalunya, però aquí també hem de seguir avançant. Per tant, anem fent totes aquelles coses i sobretot un acord en aquesta taula del diàleg per a veure quines són, per exemple, les competències que volem gestionar també des de Catalunya i que ara no tenim, per exemple, beques universitàries o alguns temes en matèria laboral, algun tema de ports i aeroports, és a dir, n'hi ha molts temes on podem avançar en competències i a partir d'aquí, acord, votem-ho a Catalunya i tirem endavant. El que no podem fer és quedar-nos de braços creuats i senzillament practicar, com pretén Junts per Catalunya, una política de confrontació, perquè a més estem veient, per un costat, que la CUP està parlant d'un referèndum per 2025, que Junts per Catalunya està parlant d'aixecar la declaració unilateral d'independència. Estem veient com Esquerra Republicana no sabem massa bé què diu, però diu, bueno, hem d'estar així i anar agafant forces. I nosaltres diem, ni resignació ni confrontació estèril. Què és el que volem? Avançar en autogovern, blindar l'autogovern. I per tant, anem fent passes cap allò que ara mateix es pot fer i sobretot que s'ha de negociar. Però, insisteixo, per poder negociar necessitem els dirigents independentistes a casa i això també ens obri una altra via, que és quina és la millor manera o quina és la manera més ràpida per poder assolir aquest objectiu. Doncs nosaltres venim insistint en dues que consideren que ara són les més factibles. Indults i reforma del Codi Penal, reforma del delicte de sedició. Què ens estem trobant? Doncs que el Partit Socialista continua encallat i no vol moure. A mi no m'agradaria pensar que el Partit Socialista està fent això per interessos electoralistes o que està esperant a que passen les eleccions per no perdre el vot de Ciutadans. O sigui, jo crec que n'hi ha alguns temes amb els quals no es pot jugar i amb la llibertat de les persones i amb un conflicte com el que tenim no es pot jugar en funció dels interessos de partit. Per tant, siguem responsables, n'hi ha algunes coses que estan per damunt nostre i jo crec que en aquest sentit, òbviament, la llibertat ho està i a partir d'aquí treballem. Parlant de presos polítics, que ja he dit que es mostra a favor de l'indult, que puguin sortir de la presó i a partir d'aquí ja començar a parlar i encarrilar aquesta taula de diàleg, que per cert no sé si vostè hi té gaires esperances amb aquesta taula de diàleg, que no sabem quan es tornarà a reprendre, perquè també tot depèn de què passi, evidentment. Clar, bueno, és que no és que tinga gaires esperances o no, és que és l'única eina que tenim. Si no tenim una taula del diàleg on resoldre aquestes qüestions, on ho farem? A través de tuits? O a través de mitjans de comunicació en base a titulars? No. Jo crec que hem de ser seriosos. El que passa és que sí que és cert que sobre la taula del diàleg jo crec que n'hi ha bàsicament, bueno, n'hi ha uns quants problemes. Primer, que Junts per Catalunya no hi creia. Segon, que s'espera que es resolgui ja, d'avui per demà. I per tant, jo crec que hem d'entendre que una negociació d'aquestes característiques no és ràpida. I tercer, que estan tots els focus posats cada vegada que n'hi ha una reunió. I que a més en aquest país cada dos per tres tenim eleccions. I per tant, tot el món està com mirant en curt i no està mirant a mig termini o a llarg termini. Per tant,
pensem que n'hi ha problemes que són complexos i que no tot es resol, insisteixo, ni en un titular, ni en una foto, ni en un tuit. Doncs miri, parlem de titulars i parlem de focus mediàtics. Vinga. Perquè per titular el que s'ha guanyat aquesta setmana el líder del seu partit, Pablo Iglesias, posant a... comparant a Carles Puigdemont amb els exiliats del franquisme. Veig que riu. Doncs hi ha molta gent que no li ha fet cap gràcia aquesta frase ni aquesta comparació. No sé què en pensa. M'ha fet gràcia la polèmica perquè Pablo clarament és molt conscient, i de fet això ho va explicar ell després, és molt conscient que és molt diferent les condicions en les que, òbviament, van marxar els exiliats republicans. De fet, jo crec que si alguna cosa caracteritza la nostra força política ha sigut tirar endavant i pressionar per la llei de memòria històrica. No? I ha sigut molt graciós també, no sé si graciós, peculiar, per tirar-se a plorar ja, això a cadascú, veure com algunes forces que han estat impedint durant anys que puguem traure de les cunetes als nostres avis, a les nostres àvies, no? Perquè a més el mateix Pablo Iglesias ha tingut en la seva família represaliats republicans, doncs n'hi ha forces, com per exemple Ciutadans, que han estat vetant, impedint que puguem recuperar els nostres morts de les cunetes, ara sembla que siguin el màxim baluart de la llei de memòria democràtica i de defensa dels republicans. No? Jo crec que, òbviament, no entraré en un debat terminològic, no és el mateix una dictadura que una democràcia imperfecta amb una cúpula judicial esbiaixada i conservadora, però és que, òbviament, no és el mateix, i no és el mateix les condicions en les que van marxar els exiliats republicans amb les que pot estar Carles Puigdemont. Això jo crec que ho sap tothom i és de sentit comú. Per tant, s'ha passat de frenada el senyor Iglesias. Bueno, jo crec que al final no és el mateix exiliat fa 80 anys que ara, en l'Espanya del segle XXI. Jo crec que és en aquest sentit que ell ho va expressar així. Però insisteixo, jo crec que el millor, a més, que podem fer per la memòria dels exiliats republicans no és que surti gent que mai els ha defensat, sinó que són dues coses principalment. Accelerar aquesta llei de memòria democràtica, perquè tinguem a tots els republicans que van ser afusellats i que estan en les cunetes, en les fosses comunes, i puguen ser soterrats amb les seues famílies. I per un altre costat, investigar la corrupció de la monarquia. No? Jo crec que això també seria bo. M'acaba de fer una finta, senyora Albiach, una finta, però crec que s'ha entès bastant bé la resposta. Hi ha un altre focus mediàtic del qual tu, Gustau, volies preguntar, oi que sí? Sí, encara un darrer apunt polític. Com valora la imputació de la presidenta de la Diputació de Barcelona i alcaldessa de l'Hospitalet de Llobregat, Núria Marín, en un presumpte cas de desviaments de fons públics? Creu que hauria de dimitir? Mira, nosaltres, de fet, i a més vull agrair la feina que estan duent a terme els companys i les companyes de l'Hospitalet, som acusació popular en aquest cas. Per què? Doncs perquè considerem que amb la corrupció tolerància zero i, per tant, als mínims indicis, doncs s'ha d'investigar. I en aquest sentit, nosaltres combatrem la corrupció vingui d'on vingui. A partir d'aquí, jo ja farà, crec que va ser al juny, li vaig demanar a la senyora Marín que donés explicacions, perquè ja hi havia notícies, i no va voler. Després va haver de declarar davant la policia, i ara anirà a declarar davant del jutge. Per tant, jo abans, òbviament, de demanar dimissions, hem d'escoltar què és el que ha d'explicar. Però tot apunta a que ella podria haver estat tapant una presumpta corrupció. Per tant, jo vull ser aquí molt prudent, presumpció d'innocència sempre, tolerància zero amb la corrupció també, com he dit, som acusació popular, agrair la feina als companys i les companyes i esperar a veure què diu. El que està clar és que si hi ha alguna cosa haurà de dimitir. Jo crec que aquí no n'hi ha dubte. En tot cas, espera que doni alguna d'aquestes explicacions que vostès els hi han demanat abans del dia de la declaració, que és el 9 d'abril. Jo ja no tinc esperança en que doni cap explicació abans del 9 d'abril, perquè jo li continuaré dient, però és que li vaig demanar al juny i hem vist com s'ha negat a donar explicacions. Per tant, des de juny ha tingut l'oportunitat, no ho ha fet, va haver d'anar la policia amb aquesta detenció que diuen tècnica de 3 hores i donar explicacions allí. Ara l'han imputat i haurà de declarar davant de la jutge. Esperem. No hi ha temps per més. S'ha esgotat aquí la conversa. Moltíssimes gràcies per haver vingut, Jessica Albiach. A vosaltres. Que vagi bé, molt bon dia. I també moltes gràcies, companys, per acompanyar-nos. Albert, Xavier, Gustau, des de l'Ebre, des del Vallès i també des de la Costa Brava. Que vagi molt bé i molt bon dia. Fins la propera.
I nosaltres, fan així amb la mà, pobrets, perquè els tenim molt ben ensenyats, i nosaltres hi tornem demà a partir de les 7 del matí per explicar més notícies en xarxa. Que vagi molt bé, molt bon dia.